Bé, encantat d'estar en aquest plató i, a més, encantat perquè justament en aquest plató està fent-se una cosa que a mi em sembla importantíssima i és justament la col·laboració de la nostra universitat en una empresa privada. Justament el que ha de fer la nostra universitat és justament ajustar i complementar això. Jo crec que si hem de definir la legislatura esta de Rajoy, serà una legislatura negra, fosca, i estaria marcada, si hem de valencianitzar el debat, per tres grans eixos. El primer eix seria la corrupció, el segon gran eix seria el fracàs absolut de la política econòmica i l'incompliment de totes les promeses electorals que va fer el senyor Rajoy, i en últim cas, parlant ja des de el que ens ha tocat viure als valencians, és l'infrafinançament i el càstig sistemàtic en els tots els pressupostos que ha fet el Partit Popular, en els sis pressupostos que ha fet el Partit Popular. Si comencem en el tema de la corrupció, evidentment, que la Comunitat Valenciana, el País Valencià, és justament, diríem, l'eix d'eixa trama, que tinguem personatges com el Bigotes o que tinguem el president, a consellers, a diputats, imputats, és el que ha marcat justament el que ha sigut aquesta legislatura on s'han descobert tantes trames del Partit Popular que arribava a les eleccions dopat en els diners que li arribaven de manera absolutament il·legal i en el que concorria a les eleccions no en igualtat de condicions. Bé, jo crec que una de les coses importants que ha de tindre un polític és complir la paraula donada. En aquest sentit, jo crec que Rajoy ha sigut el campió de les promeses incomplides. I a més, de vegades la dreta fa ostentació de que són els millors gestors a l'hora de justament de gestionar l'economia. I constatem d'una manera clara, absoluta, directa, el fracàs de la política econòmica del senyor Rajoy i sobretot també el fracàs de la política social. Valencianitzant el debat. Els valencians tenim, per exemple, vora 3.000 euros menys en gasto social, educació, serveis socials i sanitat, que per exemple una persona de Cantàbria, una persona del País Basc, una persona de Navarra. Per tant, vull dir, alguna cosa passa. Quan parlem de política econòmica per part del senyor Rajoy, veiem que i constatem que avui hi ha menys gent treballant que el dia que el senyor Rajoy va agarrar el govern de l'Estat. Avui constatem que el salari mitjà dels espanyols ha baixat. I avui constatem que tot aquest cacarejat treball que està creant-se és un treball de contractes parcials, de contractes d'un dia, d'una setmana i amb uns salaris que no permeten que la gent pugui viure. Per tant, a l'aparició de treballadors pobres que no poden passar a casa. A Llúria, el candidat d'UPyD, recorda que la primera comunitat autònoma que jo he anomenat era Cantàbria, que jo sàpiga no té cap privilegi fiscal. I justament jo em queixava perquè no vull privilegis, jo el que vull que és justícia. És a dir, si unes comunitats autònomes poden tenir 3.000 euros més per a gasto social, doncs simplement jo vull ser igual que tots, és a dir, tindre justícia, no privilegis. En segon lloc, quan parlem d'infrafinançament, i la senyora Botella ha parlat diríem, es podrien resoldre via esmenes. Bé, jo no sé l'interès que tenia el Partit Socialista en fer esmenes, però jo puc dir que, per exemple, amb un sol diputat, Compromís ha fet més esmenes als pressupostos generals de l'Estat que el Partit Popular i que el Partit Socialista junts, en totes i cadascuna de les propostes de pressupostos generals. I en últim terme, quan parlem d'infrafinançament, quan parlem de falta d'inversions, estem parlant de menys escoles, estem parlant de menys infraestructures i, per tant, estem parlant de menys persones empleades. Jo crec que a l'hora de plantejar propostes, crec que necessàriament ens haurem de referir, d'una banda, a propostes per a rescatar les persones i, evidentment, haurem de pensar de què hauran de viure els valencians del futur, les noves generacions que ara mateix se van incorporant al lloc de treball i que no poden incorporar-se. En el primer cas, jo crec que hi ha uns partits del sistema, amb algun altre aspirant, que el que han fet justament ha sigut rescatar bancs. No han tingut cap inconvenient en rescatar bancs. Jo he vist ministres, diguem-nos, lo important que era rescatar bancs. Però mentre això se feia, hem vist que amb les persones se'ls va oblidar.
una dada, una proposta concreta, una iniciativa legislativa popular tan important com era la de la dació en pagament, la de les persones que perden la seva casa i que damunt encara els bancs seguissin exigint-los el seu pagament, el Partit Popular la va tirar a la basura. La va tirar a la basura, no la va tindre en compte. Per tant, des del punt de vista de Compromís, Podem, és el moment, creguem que és el moment justament de protegir aquests drets constitucionals a l'habitatge, a la sanitat, a l'educació, protegir-los d'una manera constitucional. I evidentment que aquest nou Parlament siga capaç de treure una llei d'educació que no siga la llei d'educació del Partit Popular i que sigui una llei d'educació en què tots puguem estar d'acord. Jo escolte a Helena, que diu que con el PP les pensions estan garantitzades i bé, que fa tres dies el govern ha tirat mà de la hutxa per a treure 7.000 milions per a pagar la extra i jo dic, si duren quatre anys més, no sé què farem en aquesta hutxa que es quedarà buida del tot. Jo crec que és important parlar també de què han de viure els valencians. Tenim 600.000 valencians que malauradament no tenen feina i per tant jo crec que s'ha d'apostar per vies que ja han donat resultats, és a dir, per un pla de creació de llocs de treball, un pla de creació d'empleo de 150.000 persones. Jo crec que l'altre dia quan el mateix president del govern parlava, del govern valencià parlava d'aquest deute de 16.000 milions d'euros, són 16.000 milions d'euros que s'han deixat d'invertir ací, a València. Això són infraestructures, però són llocs de treball i per tant apostem per un pla de creació d'empleo i per apostar per ahir més de més dir com a forma decidida de, diríem, de l'economia valenciana. Valencianitzant el debat, infrafinançament significa menys infraestructures, menys escoles, menys metges, menys llocs de treball. Estem d'acord en una cosa amb la senyora Elena Bastidas. Este model de finançament és obra del PSOE, però el Partit Popular ha tingut la majoria absoluta, més absoluta que tinguera, i no ha manejat ni un dit per canviar-lo. Per últim, com volem nosaltres canviar aquest model de finançament? Volem una agència tributària valenciana que siga la que tinga la clau dels diners valencians, la que siga qui decidisca on s'inverteixen aquests diners, quines necessitats tenim i què hem de fer en els diners dels valencians. I per últim, una reforma fiscal. No és admissible que les grans empreses estiguin tributant el 3% i els autònoms i les xicotetes i les mitjanes empreses, que són les que obren la persiana tots els dies, que són les que donen empleo ací, a València, estiguin tributant a més del 30%.